Aquesta setmana hem sabut quin impacte tenen en l'economia espanyola el contraband de tabac, el tràfic de drogues, el joc il·legal i també la prostitució. L'Institut Nacional d'Estadística ha calculat que el conjunt d'aquestes activitats genera 9.000 milions d'euros, el 0,87% del producte interior brut. El pes més gran que tenen, el narcotràfic en primer lloc, i la prostitució, que suposa un 0,35% del producte interior brut. En aquest cas són 3.600 milions d'euros. Són dades de dues activitats opaques més pròximes a l'estimació que al càlcul real. En el reportatge d'aquest diumenge ens hem fixat en el que mou el sector de la prostitució. A Catalunya, a diferència de la resta de l'Estat, hi ha una normativa que regula els locals on s'exerceix, però tot i així, les noies que hi treballen, o encara menys les que estan en pisos o a la carretera, no estan emparades per cap normativa. I com que és una activitat no regulada, és difícil obtenir el càlcul real i optimitzar com a PIB tot el que genera. A Catalunya, els locals on s'exerceix la prostitució estan regulats segons un decret de la Generalitat del 2002 que ha evolucionat. Els ajuntaments tenen una ordenança...